Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill únic perquè no es perdi cap dels qui creuen en ell, sinó que tinguin vida eterna. Déu no ha enviat el seu fill al món perquè el món fos condemnat, sinó a salvar-lo per mitjà d'ell. Joan, capítol 3, versicles 16 i 17. Jesús té avui més de 1.000 milions de seguidors. 4 evangelis ens recorden els humils començaments de la fe cristiana, però 3 d'aquests evangelis ens expliquen alguns esdeveniments o els mateixos fets des d'una perspectiva complementària. Aquesta és la història de Jesús, tret exclusivament de l'Evangeli de Sant Lluc. Estimat Teòfil, després d'una rigorosa recerca he decidit escriure una narració seguida per tal que et sentis ben segur de la veritat de tot el que t'han ensenyat. En temps que César August era l'emperador de Roma i Herodes el Gran era el rei de Judea, Déu envià l'àngel Gabriel a Natzaret, un poblet de Galilea, a visitar una noia anomenada Maria. Maria, no tinguis por, perquè Déu t'ha concedit el seu favor. Dintre de poc et trobaràs encinta i tindràs un fill a qui posaràs per nom Jesús. Com tindré un fill si sóc verge? L'Esperit Sant vindrà sobre teu. Per això el teu fill serà sant. L'anomenaran el Fill de Déu. El seu regnat serà per sempre. Maria se n'anà a un poble de Judea per visitar la seva cosina Elisabet, que també havia concebut, tot i ser d'edat. Elisabet! Maria! Cosina Maria! Beneïda entre totes les dones, i és beneït el teu fill. Quan he sentit la teva veu, a dintre meu el petit ha saltat d'alegria. Enaltit sigui el Senyor, Déu meu. Com me n'alegro en Déu, Senyor i Salvador meu. Des d'ara, totes les generacions em diran benaurat. Gent de Natzaret, escolteu! Sapigueu tots que César August ha decretat fer un cens de tot l'imperi. Tothom haurà d'empadronar-se obligatòriament al mateix poble que van néixer els seus avantpassats per fer-hi els deguts registres. I Josep i Maria es posaren en viatge des de Natzaret fins a Betlem. Però no hi havia lloc on hostatjar-se. Van haver de fer-ho en una establia. Als afores de la vila hi havia uns pastors que guardaven els seus ramats. I de sobte, un àngel s'aparegué enmig d'ells i la glòria del Senyor els envoltà de llum. Oh. Avui a la ciutat de David us acaba de néixer el Messies, Senyor i Salvador. Els pastors hi anaren tot seguit. Veieren el nen que jeia en una menjadora i escamparen per tot arreu la bona nova del naixement del Salvador. Passats 8 dies, hagueren de circumcidar el nen i li van posar per nom Jesús. Els pares portaren Jesús a Jerusalem per presentar-lo al Senyor. Aquell mateix dia es trobava al temple un home pietós a qui l'Esperit Sant havia fet saber que no moriria sense haver vist el Messies de Déu. Es deia Simó. Senyor Déu meu, ara sí que puc morir tranquil perquè l'he vist tal com vos m'havíeu promès. He vist el Salvador que vos heu donat al món. Aquest noi ha estat escollit per Déu
Que Déu us beneeixi. Quan els pares de Jesús hagueren fet tot el que la llei de Déu prescrivia, se'n tornaren de Jerusalem cap a Natzaret. Quan Jesús tenia 12 anys, acompanyà els seus pares a Jerusalem per la festa de la Pasqua. Acabada la festa, es van posar en viatge de retorn cap a Natzaret. Els seus pares pensaven que també Jesús feia camí amb ells, però s'havia quedat a Jerusalem. I no trobant-lo allí, van tornar a la ciutat. Al cap de 3 dies el van trobar al temple, assegut entre els doctors de la llei. Qui és aquest noi que fa aquestes preguntes? És de Natzaret. Pensàvem que feia camí amb nosaltres. Sisplau, perdoneu. Tothom estava meravellat per la seva intel·ligència. Fill meu, per què ens has fet això? El teu pare i jo estàvem neguitosos cercant-te per tot arreu. I com és que em buscàveu? No sabíeu que jo havia d'estar a la casa del meu pare? Després, Jesús tornà a Natzaret amb ells. Es feia gran i assenyat, i era estimat per Déu i pels homes. L'any 15è del regnat de l'emperador Tiberi, Pilat era governador de Judea. Herodes, tetrarca de Galilea. I Anàs i Caifàs, grans sacerdots dels jueus. Joan rebé la paraula de Déu al desert i anava per tota la regió del riu Jordà, predicant un baptisme de conversió per al perdó dels pecats. Penediu-vos dels vostres pecats! Bategeu-vos! Déu perdonarà els vostres pecats. Així està escrit al llibre del profeta Isaïes. Una veu crida en el desert: prepareu el camí del Senyor. Aplaneu les seves rutes. S'alçaran les fondalades. S'abaixaran les muntanyes i turons. El terreny tortuós quedarà pla i el camí escabrós allisat. I tothom veurà la salvació de Déu. Així doncs, què hem de fer? Escolteu-me, cria d'escurçons! Sí, Joan, digue'ns què hem de fer. Què vols que fem? Sí, digue-ho, sisplau. Si teniu 2 bons vestits, doneu-ne un a l'home que no en tingui cap. Sí, això és el que cal fer. I també doneu menjar a qui no en tingui. Mestre, som cobradors d'impostos. Què hem de fer? Bé sabeu què heu de fer. No exigiu més del que està establert. I nosaltres? Què dius de nosaltres? No prengueu diners a ningú per la força, ni presenteu falses denúncies. Estigueu contents amb la vostra paga. Digue'ns, ets tu? El Crist? Sí, ets el Crist. Digue'ns-ho. Jo batejo només amb aigua. Però aviat arribarà algú que és molt més fort que jo, del qual jo no sóc digne de deslligar-li la corretja de les sandàlies. Ell us batejarà amb foc i amb l'Esperit Sant. Separarà la palla del gra i recollirà el gra en els seus graners.
l'Esperit Sant baixà sobre ell en forma de colom. I una veu del cel digué: tu ets el meu fill estimat, en tu m'he complegut. Jesús tenia uns 30 anys quan començava la seva missió. Ple de l'Esperit Sant, s'allunyà del Jordà i es retirà al desert. Allí Satanàs el temptà durant 40 dies. En tots aquells dies no menjà res i tenia molta fam. Satanàs li digué: si ets el fill de Déu, digues a aquesta pedra que es converteixi en pa. L'Escriptura diu: hi ha coses en la vida de l'home més importants que el pa. Llavors, Satanàs se l'endugué a un indret molt alt i en un moment li mostrà tots els regnes del món. Mira, tots aquests regnes rics i potents són meus. M'han estat donats a mi i jo els dono a qui em sembla. Adora'm i tot serà teu. Llegim a les Escriptures, adoraràs el teu Déu. Només a ell donaràs culte. Finalment, Satanàs el portà a Jerusalem, al cim més alt del temple. Si ets el fill de Déu, llença't dalt a baix. Les Escriptures diuen que Déu enviarà els seus àngels per protegir-te i evitar que els teus peus ensopeguin amb cap pedra. Les Escriptures diuen: no temptaràs el Senyor, el teu Déu. I Jesús se'n tornà al seu poble, Natzaret, on s'havia criat. Hola. Hola. El dissabte anà a la sinagoga com tenia costum. Has trepitjat la ratlla. S'aixecà per llegir les Escriptures i li donaren el llibre del profeta Isaïes. Sí, és ell. Aquest és Jesús. L'Esperit del Senyor és sobre meu. Déu m'ha escollit per portar la bona nova als pobres. M'ha enviat per anunciar que els presoners seran posats en llibertat i que els cecs hi veuran. Que els oprimits seran alliberats. I tots sabran que ha arribat l'hora en què Déu salvarà el seu poble. Aquesta escriptura que acabeu d'escoltar es compleix avui. Diu això, l'escriptura? Sí, però només el Messies podrà complir-ho. Però com? Això és nou. Sí, tant que sí. Segur que em citareu el proverbi que diu: metge, cura't a tu mateix.
És a dir, per què no fas aquí, al teu poble, els miracles que has fet a Cafarnaum? Sincerament, us dic que cap profeta és ben rebut a la seva terra. Amb aquestes paraules, Jesús s'identificava com el Messies ungit per Déu per salvar el seu poble. Però aquells jueus no s'ho creien. El van empènyer cap a un cingle de la muntanya amb la intenció d'estimbar-lo. Però Jesús passà entremig d'ells i se'n va anar. Llavors tornà a Cafarnaum, una vila de Galilea. Per tot arreu era ben palès que els romans havien ocupat la terra i el poble sospirava perquè vingués el Messies per alliberar-los de l'opressió. Arri, arri! Vinga, aixeca't, aixeca't! Pau amb vosaltres. I amb tu, mestre. Em deixes pujar a la barca, Simó? Per què no? Parla'ns. Oi que no ens deixaràs? Parla'ns. Parla'ns, mestre. Sí, parla'ns. Dos homes van pujar al temple a pregar. Un era fariseu, l'altre cobrador d'impostos. El fariseu, dempeus, orgullós, pregava així. Gràcies, Déu meu, perquè no sóc com els altres homes. No enganyo la gent, ni sóc un adúlter. No sóc com aquell cobrador d'impostos d'allà al fons. Dejuno dues vegades la setmana i dono la desena part de tot el que guanyo. Però el cobrador d'impostos, entretant, no gosava alçar els ulls al cel mentre pregava, sinó que es donava cops al pit, dient, Déu, tingues pietat de mi, que sóc un pecador. Jo us dic que va ser aquest pecador i no el fariseu qui va tornar a casa perdonat. Perquè l'home orgullós serà humiliat i, en canvi, l'home humil serà enaltit. Ara, Simó, tira llac endins. I tu i els teus companys, caleu les xarxes. Oh, mestre, si hem estat treballant tota la nit i no hem pescat res. Però si tu ho dius, ho tornarem a intentar. Jaume! Joan! Jaume! Joan! Veniu amb la vostra barca! Mira quin món! Sí, és increïble! Ja n'hi ha prou! No m'ho puc creure! Senyor, aparta't de mi, perquè sóc un pecador. No tinguis por. D'ara endavant pescaràs homes. Estigueu atents, veniu a mi. Escolteu-me i viureu. Busqueu el Senyor ara que es deixa trobar. Invoqueu-lo ara que és a prop. Que l'injust abandoni el mal camí i el malèfic les seves intencions. Que tornin al Senyor que és compassiu, el nostre Déu, tan generós a perdonar. Sortireu cridant de goig i us conduiran en pau a casa vostra.
Sí, sí, ja és aquí, mireu-lo. Jesús! Jesús! Senyor, sisplau, tingueu misericòrdia. La meva filla només té 12 anys i s'està morint. Sisplau, veniu amb mi. Deixa-ho estar, Jaire. Jesús! La teva filleta mort. Deixa estar el mestre. No tinguis por. Creu i la teva filla se salvarà. No ploreu. Només dorm, no és pas morta. Nena, aixeca't. Doneu-li alguna cosa per menjar. I no digueu res a ningú del que heu vist. Més tard, mentre Jesús passava pel carrer, veia un cobrador d'impostos que es deia Leví assegut al lloc de la recapta. Segueix-me. Alguns dies després, Jesús pujà a la muntanya a pregar, i pregà tota la nit. Fent-se de dia cridà els seus seguidors i entre ells n'escollí 12, que anomenà apòstols. Simó, que Jesús anomenarà Pere. El seu germà Andreu. Jaume. Joan. Felip. Bartomeu, Mateu, Tomàs, Jaume, fill d'Alfeu, Simó, anomenat Zelós, Judes, germà de Jaume, i Judes Iscariot, que va ser el traïdor.
Feliços els pobres. És vostre el regne de Déu. Feliços els qui passeu fam, Déu saciarà. Feliços els qui ploreu, després riureu. Feliços si els altres us odien, us marginen, us insulten i us menyspreen pel fet d'haver cregut en mi. Quan us passi tot això, alegreu-vos, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. De fet, els seus pares van fer el mateix amb els profetes. Setze, disset, divuit, dinou i vint. Això és tot el que tinc. Què vol dir que això és tot? Ai, de vosaltres, els qui sou rics. I ara no us falta res. Diu que no vol ser ric. Deu estar boig. Ai, de vosaltres, els qui ara rieu. Plorareu i us endoldreu. Ai, de vosaltres, dels qui es parla bé. Dels falsos profetes també es parlava bé. Però pels qui m'escolteu, estimeu l'enemic. Feu bé els qui us odien. Beneïu els qui us maleeixen. I us ofenen. Si algú et pega en una galta, parli també l'altre. Si algú et demana el mantell, don-li també el vestit. Dona a tothom qui et demana. El qui et pren allò que és teu, no demanis que t'ho torni. Tracteu tothom tal com voldríeu que ells us tractessin. Si estimeu només els qui us estimen, això no té cap mèrit. Això ho fan fins i tot els pecadors. I si feu bé només aquells que us el fan, què esteu fent d'excepcional? És el que tothom fa. Com s'atreveix a tocar-la? Hauria de caure-li la cara de vergonya. Com s'atreveix a parlar amb aquesta? Quin fàstic! No. Escolteu-me. Estimeu i feu bé els enemics. Presteu sense esperar res a canvi. Tindreu una gran recompensa i sereu fills del Déu Altíssim. Perquè és bo amb els desagraïts i amb els dolents. Sigueu com ell. Ell és ple de misericòrdia. Jesús, salva'ns! No judiqueu i no sereu judicats. No condemneu i no sereu condemnats. Perdoneu i sereu perdonats. Mostra'ns el camí, Senyor. Si doneu, també us donaran. I el que haureu donat s'ho retornarà plenament. Com pot un cec guiar un altre? Si ho fes, caurien tots dos en un clot. Com és que veus la brossa a l'ull del teu germà i no t'adones de la viga que hi ha al teu? Mestre, guia'ns! Senyor, us necessitem! Benaurada la dona que et va infantar i criar. Benaurats els que escolten la paraula de Déu i en fan cas. Mestre! M'agradaria conèixer aquest home. Tu creus que podria ser el Messies? Anem amb ell. Seguim-lo. Aquest fariseu convidà a Jesús a menjar a casa seva. No, no em posi més fill, gràcies. Vinga, ja és hora d'anar a dormir. Ja ho heu sentit? Sempre volen sortir amb la seva. Què hi fa aquest aquí? No ho sé pas.
aquest home fos un profeta de veritat, sabria qui és aquesta dona. Sabria quina mena de vida porta. Sé qui és aquesta dona, Simó. Escolta el que et dic. Hi havia un home que tenia dos deutors. Un li devia 500 denaris, l'altre 50. Però cap dels dos no podia pagar-li i els perdonà el deute. Qui li estarà més agraït? Suposo que aquell a qui ha perdonat el deute més gran. Tens raó. Veus aquesta dona? Quan he entrat a casa teva, tu no m'has donat aigua per rentar-me els peus. I en canvi ella me'ls ha rentat amb les llàgrimes i eixugat amb els cabells. Tu no m'has rebut amb un petó. Ella no ha parat de besar-me els peus. Tampoc no m'has ungit el cap amb oli. Ella, però, m'ha ungit els peus amb perfum. Així doncs, t'asseguro que els seus molts pecats li han estat perdonats. Però aquell a qui poc es perdona, demostra menys amor. Els teus pecats et són perdonats. Això és una blasfèmia. La fe t'ha salvat. Vés en pau. Jesús anava per les viles i pobles de Galilea anunciant la bona nova del regne de Déu. I durant aquest recorregut l'acompanyaven els 12 deixebles. El seguien també algunes dones que ell havia guarit de malalties, Maria, l'anomenada Magdalena, Joana, muller de Cuses, administrador d'Herodes, i Susanna. Mengeu una. Herodes, tetrarca de Galilea, havia empresonat Joan el Baptista perquè condemnà la seva unió adúltera amb la muller del seu germà. No! No! Què dieu? En arribar a la porta de Naïm, sortia un seguici fúnebre. El difunt era el fill únic d'una mare viuda. Quan Jesús la veié, va compadir-se'n. Tocà el fèretre i digué: «Jove, t'ho dic jo, alça't!» Aleshores el jove s'incorporà i Jesús el donà a la seva mare. Aneu i pregunteu-li: «Ets tu el Messies que havia de venir? O n'hem d'esperar un altre?» Mestre. Mestre. Joan Baptista m'envia per saber si tu ets el Messies que ha de venir o n'hem d'esperar un altre. Aneu i digueu a Joan el que heu vist avui. Els cecs hi veuen, els coixos caminen. Feliços els qui no tenen dubtes de mi. Pare, puja'm. Puja, coll. Sí, sí. Ho pots veure ara? Sí, puc veure Jesús. Un pagès va sortir a sembrar. Una part de les llavors va caure arran del camí i la van trepitjar. O bé els ocells se la van menjar. Una altra va caure entre pedres. I tan aviat nasqué la planta es va assecar per falta de saó. Una altra caigué entre els cards. Els cards van créixer al mateix temps i l'ofegaren. Una altra en terra fèrtil
va créixer i va donar fruit. Fins al 100 per 1. Mestre, per què parles en paràboles quan parles a la gent? Déu us ha concedit de conèixer els designis secrets del seu regne, però als altres se'ls parla en paràboles perquè mirin sense veure-hi i escoltin sense entendre. Aquesta paràbola vol dir això. El gra és la paraula de Déu. Els d'arran del camí són els qui l'escolten. Però després ve el diable i s'endú la paraula del seu cor perquè no creguin i no se salvin. Els de la llavor que cau a les pedres són els qui escolten amb alegria. Però no hi ha arrela. De moment creuen el missatge, però a l'hora de la prova es fan enrere. La llavor que cau enmig dels cars són els qui l'escolten. Però les preocupacions, les riqueses i els plaers del món els arrosseguen i no arriben a donar fruit. El gra que cau en terra bona són els qui escolten la paraula de Déu amb un cor bo i generós i perseveren per donar fruit. Quan algú encén un llum, no el tapa amb un gerro, ni el posa sota el llit. El col·loca a la vista, perquè els qui entren puguin veure la claror. No hi ha res d'amagat que no s'hagi de descobrir, ni res de secret que no s'hagi de saber tard o d'hora. Mireu, doncs, com escolteu. El qui té li donaran encara més. En canvi, el qui no té, fins i tot allò que es pensa que li queda, li prendran. Mestre, la teva mare i germans són aquí i et volen veure. La meva mare i els meus germans són els qui escolten la paraula de Déu i l'obeeixen. Un dia Jesús va pujar en una barca amb els seus deixebles i els digué: anem a l'altra riba del llac. Mentre navegaven, Jesús s'adormí. La força del vent se m'emporta! Vinga, de pressa! Vinga, estira! Estira! Anem cap a estribord! Agafa de la corda! Ens enfonsarem! Deixeu-me aquí! Viva la corda! Sí. Viva! Més fort! Força! Deu les cordes! Sí. Mestre! Sí. Mestre! Sí. Jesús, salva'ns! Fem aigua! Morirem, senyor! Perquè s'ajunta l'aigua, mestre! Salva'ns! Atenció, Jesús, salva'ns! On és la vostra fe? Van desembarcar a la regió dels gerasencs, que es troba enfront de Galilea, a l'altra riba del llac. Jesús, fill del Déu Altíssim, per què us fiqueu amb mi?
Us prego que no em turmenteu. Com et dius? Legió. Perquè en som molts i et demanem que no ens facis tornar a l'abisme. Deixa'ns anar en el ramat dels porcs. Ei! Torneu aquí! Pareu! Torneu! Tan bon punt els dimonis van sortir de l'home... No fugiu! Entraren en els porcs. Vés-te'n d'aquí! Ets un bruixot! Fuig! Vés-te'n d'aquí! Deixa'ns estar! Vés-te'n! Deixa'm anar on tu vagis. Deixa'm seguir-te. Torna als teus i explica el que Déu t'ha fet. Acomiada la gent. Que se'n vagin cap als pobles i les cases dels voltants. Aviam si troben menjar i llit. Aquí no hi ha res. Doneu-los de menjar vosaltres mateixos. Mestre, només tenim 5 pans i 2 peixos. Sigueu beneïts, Senyor Déu nostre, Rei de l'univers, que feu que la terra ens doni el pa. És un miracle! Qui diu la gent que sóc, jo? Doncs alguns que ets Joan Baptista. Altres, en canvi, diuen que ets Elies. I molts altres creuen que ets un dels antics profetes que ha tornat a la vida. I vosaltres? Qui penseu que sóc? Tu ets el Messies. No ho digueu a ningú, perquè el Messies ha de patir i ser rebutjat.
i també ha de morir. Però al cap de 3 dies ressuscitarà. How clearly the sky reveals God's glory. Each day an answer seen to the following day. Each night repeats it to the next. Venir amb mi? Mestre, jo et penso seguir. Però abans, deixa'm que m'acomiadi de la família. Qui mira enrere quan ja té la mà a l'arada no és apte pel regne de Déu. Si algú vol venir amb mi, que s'oblidi d'ell mateix. Prengui la seva creu i em segueixi. Qui vulgui salvar la seva vida, la perdrà. Però qui la vulgui perdre per mi, la salvarà. Què en treu l'home de guanyar tot el món si perd la seva ànima? Si algú s'avergonyeix de les meves paraules, el fill de l'home s'avergonyirà d'ell quan vingui en la seva glòria i en la glòria del seu pare i dels sants àngels. De debò. Alguns dels qui són aquí no moriran sense haver vist el regne de Déu. Dies després, Jesús pujà a la muntanya a pregar amb Pere, Jaume i Joan. Mentre pregava, la seva cara va canviar. I la seva roba es tornà d'una blancor resplendent. Llavors s'aparegueren 2 homes que parlaven amb ell. Eren Moisès i Elies. El seu aspecte era gloriós. Compliràs els propòsits de Déu. Moriràs a Jerusalem. Joan, Jaume. I mentre se n'anaven, Pere digué a Jesús: Mestre, és bo que estiguem aquí dalt. Fem 3 cabanes. Una per tu. Encara parlava quan es formà un núvol que els anà cobrint. I una altra per Elies. Els deixebles van tenir por. Llavors del núvol va sortir una veu. Aquest és el meu fill. L'he escollit. Escolteu-lo. Mestre, mestre! Sisplau, vine a veure el meu fill. Senyor, ajuda'l, ajuda'l. És l'únic que tinc. He pregat als teus deixebles que el curin, però no han pogut. Sou una gent descreguda i rebel. Fins quan encara hauré de suportar-vos? Porta el teu fill. Oh,
Mireu-lo. És un miracle. Fins i tot fa una altra cara. No pot ser. Ensenya'ns a pregar, tal com Joan n'ensenyava als seus. Quan pregueu, digueu: Pare nostre que estàs en el cel, santifica el teu nom. Vingui el teu regne. Fes aquí a la terra com fas en el cel. Dóna'ns el pa que necessitem. Perdona'ns els pecats, així com nosaltres també perdonem els qui ens han ofès. I no ens deixis caure en temptació. Més aviat lliura'ns de tot mal. Insistiu i obtindreu. Cerqueu i trobareu. Truqueu a la porta i us obriran. Perquè el qui demana rep. El qui cerca troba. I el qui truca li obren la porta. D'entre vosaltres, quin pare dona al seu fill una serp quan li demana un peix? O un escorpí quan li demana un ou? Si vosaltres, que sou pecadors, doneu coses bones als fills, amb més raó el vostre pare del cel donarà l'esperit als qui li demanen. Per això us dic, no us preocupeu per la vida, pel menjar ni pel cos. Ni com us vestireu. La vida val més que el menjar i el cos més que el vestit. Fixeu-vos en els corbs. No sembren, no seguen ni tampoc tenen rebost. Però Déu els alimenta. Vosaltres valeu molt més que els ocells. Per més que s'hi esforci, qui pot allargar la seva vida? Si no podeu amb coses així, per què us preocupeu de les altres? Fixeu-vos en les flors, com creixen. No han de treballar gens. I en canvi, ni el gloriós de Salomó es vestí com una d'elles. Si Déu vesteix així l'herba que avui és al camp i demà al foc, no farà molt més per vosaltres? Sou gent de poca fe. Augmenta'ns la fe, mestre. Només que tinguéssiu fe com un gra de mostassa, diríeu a aquesta morera: arrenca't de socarrel i planta't al mar, i us obeiria. Temptacions sempre n'hi hauran, però ai dels qui les provoca. Més li valdria que li lliguessin al coll una pedra de molí i el llancessin al mar, abans que fes caure un sol d'aquests petits. A què s'assembla el regne de Déu? És com un gra de mostassa que un home sembra en un hort. Creix i aviat es fa un arbre, i els ocells fan niu a les branques. No l'acabo d'entendre del tot.
Com és que menges i beus amb recaptadors i pecadors? Són els malalts qui necessiten metge i no els que estan sants. No he vingut a cridar els justos a convertir-se, sinó els pecadors. Parla'ns una altra vegada del regne. Volem saber més coses. No tingueu por, fills meus. Ha estat una gran alegria pel vostre pare donar-vos el regne. Veneu el que posseïu i doneu-ho als més necessitats. Preneu bosses que mai no es facin malbé. Això us assegurarà un tresor en el cel. Perquè no hi ha lladres, ni les arnes poden destruir res. Perquè on teniu el tresor hi tindreu el cor. Dona, quedes lliure de la teva malaltia. Mireu! Mireu! L'ha guarit! És un miracle! Beneït sigues! Déu sigui lloat! M'he passat així 18 anys de la meva vida. Déu et guardi. Hi ha 6 dies per treballar. Veniu, doncs, un d'aquests altres dies per fer-vos curar, i no pas en dissabte. Hipòcrites! No és veritat que també en dissabte tots els lligueu el bou i l'asa de l'estable i els porteu a veure? I a aquesta filla d'Abraham, que estava així des de feia 18 anys... No calia curar-la en dissabte? Bon mestre, digueu-me. Què he de fer per posseir la vida eterna? Per què em dius bo? De bo, només n'hi ha un que és Déu. Ja saps els manaments. No cometis adulteri, no matis, no robis, no acusis ningú falsament, honra el pare i la mare. Des de jove sempre he complert tots aquests manaments. Però encara et manca una cosa. Ven tot el que tens i reparteix-ho entre els pobres. Així tindràs un tresor al cel. I en acabat, segueix-me. Però som negociants, som rics. Que n'és de difícil per un ric entrar en el regne de Déu. És més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla abans que un ric entri en el regne de Déu. Doncs, qui pot salvar-se? Déu pot fer allò que pels homes és impossible. Exactament. On serà el regne de Déu? El regne de Déu no vindrà en un moment previsible. No es podrà dir, mireu, és aquí o és allà. El regne de Déu és ja enmig vostre. Vindran temps que desitjareu veure un sol dels dies del fill de l'home, però ja no seré aquí. Com el llampec esclata i resplendeix d'un cap a l'altre del cel, així serà el fill de l'home quan vingui el seu dia. Però primer haurà de patir molt i ser rebutjat. Però és més fàcil que passin el cel i la terra que no pas que caigui una sola coma de la llei. Perquè molts profetes i reis van voler veure el que vosaltres vèieu. Sentir el que sentiu, però no van poder. Què hem de fer? Què diuen les escriptures? Com les interpreteu? Estima el Senyor amb tot el teu cor i amb tota la teva ànima i la teva ment. I estima els altres com a tu mateix. Ben dit.
Fes això i viuràs. I qui són els altres? Aquest soldat segur que no. I què dius del César? Un home anava de Jerusalem a Jericó. El van assaltar uns lladres. El van apallissar i deixar mig mort. Casualment passava per allà un sacerdot. I quan el va veure, va passar de llarg. També va passar per allà un levita, que va veure l'home mig mort, però va fer el mateix, passar de llarg. Finalment, passava per aquell camí un samarità, que en veure aquell home va tenir compassió. S'apropà vora seu, li curà les ferides i l'envenà. Al pujar a la seva cavalcadura, el dugué a l'hostal i se'n va ocupar. L'endemà va donar a l'hostaler 2 denaris i li demanà que en tingués cura. Quan torni a passar, li digué, et pagaré les despeses que facis de més. Quin d'aquests 3 es va comportar com a proïsme de l'home atacat pels lladres? El qui se'n va compadir. Doncs feu el mateix. Deixeu que els nens vinguin a mi i no els prohibiu, perquè d'ells és el regne de Déu. Us ho dic de veritat. Qui no aculli el regne de Déu com l'acull un infant, no hi entrarà pas. Qui acull un nen amb molt d'amor, m'acull a mi. I qui m'acull a mi, acull el qui m'ha enviat. Perquè el més petit entre vosaltres és el més gran. Digueu-m'ho. Passa, Jesús de Natzaret, el nostre Salvador. Jesús! Jesús! Fill de David, compadeix-te de mi! Què vols que faci per tu? Senyor, fes que hi vegi. Doncs recobra la vista. La teva fe t'ha salvat. Ja puc veure! Ja hi veig! Puc veure! Jerusalem. Tot fent camí cap a Jerusalem, la gent sortia a trobar-lo. Volien conèixer el camí de la salvació i que els parlés del regne de Déu. Aquest home és un profeta de debò. Senyor, mestre, salva'ns! Senyor, salva'ns, salva'ns! Lloem el Senyor! Ensenya'ns el camí! La gent començava a acceptar Jesús com a mestre i senyor. A Jericó hi havia un cobrador d'impostos que es deia Zaqueu. Volia veure Jesús i es va haver d'enfilar dalt d'un arbre. Zaqueu, baixa de pressa, que avui em quedaré a casa teva. A casa meva? No sé qui es pot voler quedar a casa seva. Com és que Zaqueu coneix Jesús? Els cobradors d'impostos són una gent maleïda. Però són molt influents. I a més són rics. Mireu! Dono la meitat del que tinc als pobres i a tots els que he pogut robar, els hi tornaré 4 vegades més.
Sí, home. Un cobrador que et torna diners. Impossible. És increïble. Avui ha entrat la salvació a aquesta casa. Perquè aquest home era un fill perdut d'Abraham. I jo he vingut a salvar els que s'han perdut com ell. Com sabeu, ara anem a Jerusalem. I es complirà tot el que els profetes han escrit sobre mi. Seré posat en mans dels pagans. M'escarniran, m'insultaran, m'escopiran, m'assotaran. I em mataran. Però el tercer dia ressuscitaré. Digues als teus deixebles que callin. Mira, si els meus deixebles callessin, inclús les pedres cridarien. Pau! Honor! Salut! A Jerusalem! A Jerusalem! Quan arribà a prop de Jerusalem i veié la ciutat, arrencà a plorar per ella. Tant de bo haguessis reconegut el que et donaria la pau, però no. Vindran dies que els teus enemics t'envoltaran de trinxeres, t'assetjaran, estrenyent-te per tot arreu. I seràs arrasada a Jerusalem. Els teus habitants seran massacrats i no deixaran pedra sobre pedra perquè no has sabut reconèixer la salvació de Déu. El temple de Jerusalem ja no era un lloc sant. S'havia convertit en un mercat. Adoració, però vosaltres n'heu fet una cova de lladres. Agafeu-lo! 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 Crideu els guàrdies! Crideu els guàrdies! L'oposició entre els líders polítics i religiosos era cada cop més forta i és que la gent ja proclamava Jesús rei. Em diuen que pels carrers molta gent ja el proclama rei. Rei?
Rei de captaires i lladres. No és pas el primer. Venen, fan propaganda i se'n van. Els obliden. Que estàs sec. Cada cop són més els seus adeptes. El poble l'admira. I el tenen per rei. Us faig un advertiment. Si arriba el moment que aquest home fa perillar la pau, en sereu responsables. Potser té raó. Cal que plantem cara al Galileu. Els grans sacerdots i els altres caps dels jueus buscaven la manera de perdre'l. Per una banda, creixia el nombre dels seus seguidors. I per l'altra, creixia l'oposició dels ciutadans influents. En el temple, Jesús veia una vídua molt pobra que tirava d'ofrena dues monedes de coure. És ben poca cosa. No pots donar més? Jo us dic que aquesta dona ha donat més que tots els altres. Han donat una part del que els sobrava. Però ella, pobra com és, ha donat tot el que tenia. Digue'ns, amb quin dret fas aquestes coses? O qui t'ha autoritzat? Abans contesteu vosaltres. El baptisme de Joan venia de Déu o dels homes? A veure què diran. Jo mateix. Què contestem? Si diem que venia de Déu, ens dirà per què. No el vau creure. Si diem que de part dels homes ens apedregaran. Per la gent, Joan és un profeta. No ho sabem, qui el va enviar. Doncs jo tampoc no us dic amb quina autoritat ho faig. Molt bé, sí. Un home va plantar una vinya. La va arrendar a uns vinyaters i se'n va anar per un bon temps. Quan va ser el temps de la verema, l'amo va enviar un servent perquè li donessin la seva part de la collita. Però el van apallissar i despatxar amb les mans buides. Llavors envià un altre home. Però va passar el mateix. El van ultratjar i el van despatxar sense res. L'amo els va enviar un tercer home, però el van tractar igual. Llavors l'amo de la vinya va pensar: què haig de fer? Enviaré el meu fill. Segur que el respectaran. Però quan els vinyaters el van veure, es digueren entre ells: mireu, ens ve l'hereu. Matem-lo i l'heretat serà nostra. Segueix, mestre, si et plau. El van treure fora de la vinya i el van matar. Segons vosaltres, què els farà l'amo de la vinya? Anirà, matarà els vinyaters i arrendarà la vinya a uns altres. Què es diu en l'escriptura? La pedra rebutjada pels constructors ha passat a ser la pedra principal. Tothom que caigui sobre ella s'hi estavellarà. I si la pedra cau sobre algú, quedarà fet miques. Mestre, sabem que el que ensenyes sempre és just i que no fas distinció de persones, sinó que ensenyes de debò el camí de Déu. Digue'ns, als jueus ens és permès de pagar els tributs a l'emperador romà o no? Compte, senyor! És un parany! A veure un denari. De qui són la cara i la inscripció? Del Cèsar! Doncs doneu al Cèsar el que és del Cèsar. I a Déu el que és de Déu. Què en dieu d'això? Han caigut en el seu propi parany. S'acostava la festa jueva de la Pasqua, durant la qual es menja el pa sense llevat. Envià Pere i Joan amb l'encàrrec de preparar el sopar pasqual.
com desitjava de sopar amb vosaltres abans del patiment. Perquè us asseguro que no el menjaré més fins que la Pasqua es compleixi en el regne de Déu. Beneït siguis, Senyor Déu nostre, i Rei de l'univers, que ens dones el fruit de la vinya. Preneu-lo i repartiu-lo entre vosaltres, perquè us dic que no en tornaré a veure més fins que no vindrà el regne de Déu. Beneït siguis, Senyor Déu nostre, i Rei de l'univers, que feu que la terra ens dongui pa. Això és el meu cos donat per vosaltres. Feu això en memòria meva. Aquesta és la copa de la nova aliança en la meva sang, que és vessada per vosaltres. Però entre vosaltres, assegut a aquesta taula, hi ha l'home que em traeix. Jo he de morir perquè forma part del pla de Déu, però ai de l'home que em traeix. De cap manera. Això no pot ser. No. Estava pensant... Qui és el traïdor? Vosaltres és un traïdor. No ho entenc. Nosaltres no som traïdors. No, senyor. No ho entenc. No trairem, senyor. De cap manera. Confieu en nosaltres. No pot ser. Però, mestre... El qui pensi ser el més important ha d'estar disposat a servir com si fos un criat. Qui és el més important? El qui seu a taula o el qui serveix? El qui seu a taula, no? Doncs jo sóc el vostre servidor. M'heu estat fidels en temps difícils. I així com el Pare m'ha concedit un regne, jo també us el vull donar. Menjareu i beureu a la meva taula. I us asseureu en trons per jutjar les 12 tribus d'Israel. No hi ha cap traïdor, doncs. Simó, Simó, escolta. Satanàs vol sacsejar-vos a tots, per tal de separar el blat de la palla, tal com ho fan els pagesos. Però jo he pregat perquè la teva fe no defalleixi. I tu, quan t'hagis penedit, enforteix els teus germans. Senyor, jo estic disposat a anar amb tu a la presó i a la mort, si cal. Pere, t'ho he de dir. Abans que canti el gall, hauràs negat 3 vegades que em coneixes. Quan us vaig enviar sense bossa ni sandàlies, què us va faltar? Res. No res. Doncs ara, el que tingui una bossa, que la prengui, i el que no tingui espasa, que es vengui el mantell i se'n compri una. Perquè s'ha de complir el que està escrit. Ha estat comptat entre els criminals. Tot el que es refereix a mi s'està complint. Mira, 2 ganivets, senyor. Ja n'hi ha prou. Els grans sacerdots i els escribes tramaven la mort de Jesús. No, aquest home no és digne de viure. Llavors, Satanàs entra en Judas Iscariot, un dels 12. Va pactar amb ells d'entregar-los Jesús. Jesús marxà cap a la muntanya de les Oliveres a pregar. Pregar.
pregueu demanant de no caure en temptació. Judas va trair Jesús només per 30 monedes de plata. I Jesús sabia que l'hora de la mort pels nostres pecats era molt a prop, i pregà. Se li va aparèixer un àngel i el confortà. Ple d'angoixa, pregava i la seva suor queia a terra i semblava com gotes de sang. Què duro? Vinga. Pregueu per no caure en la temptació. Deixeu-lo! És un miracle, sí, és un miracle. Sí. Tan perillós sóc que heu vingut amb espases i garrots. Era cada dia amb vosaltres al temple i no em vau pas agafar. Però ara és la vostra hora. La del triomf de les tenebres. Feu-lo! Vigileu-lo bé! Els homes que el custodiaven l'escarnien, pagaven i s'enreien del rei dels jueus. Aquest mantell és digne d'un rei! Ah, un captaire! Apa, endevina el futur! Saludo a la vostra majestat! Tu ens havies de salvar, majestat, oi? Tu que ens havies de salvar? De què et volies salvar? Aquest home era en Jesús. Què dius? Si no el conec de res. Jo els vaig veure junts. També ets un dels seus. No és pas veritat.
Au, movem una mica. Aquest home és un dels deixebles de Jesús. És, està clar que també és Galileu. Apa, vés-te, deixa. Deixa'm tranquil. No sé de què em parles. Jesús va girar-se i mirar a Pere. I Pere es recordà de les paraules del Senyor. Abans que avui canti el gall, m'hauràs negat tres vegades. Senyor, et prego que vulguis actuar d'acord amb la teva misericòrdia i poder. Tu vas perdonar els nostres pares quan es rebel·laren. Senyor, et vas enutjar amb ells, però no els vas destruir, perquè els estimaves i perquè ets un Déu fidel. Els vas perdonar. Fes de profeta. Qui et pagarà? Ara endevina. Prou, pareu! Dic que prou! Feu-lo al Sanedrí. Camina! El Consell del Sanedrí es va reunir i van fer compareixer Jesús. Digue'ns, ets tu el Messies? Si us ho digués, no em creuríeu pas. I si us faig una pregunta, no em contestareu. Però des d'ara, el Fill de l'Home s'asseurà a la dreta del Déu Totpoderós. Per tant, ets el Fill de Déu? És el que dieu. Com s'atreveix? Qui li ha donat aquesta autoritat? És com el plan, estic segur. Jo també. Tots hem sentit el que acaba de dir. Ara el durem a Pilat. Anem. I conduïren Jesús al governador Pilat, que era el més corrupte dels governadors romans i responsable de moltes crucifixions. I ara què voleu de mi, a aquestes hores del matí? Aquest home vol esgarriar el nostre poble. Va fer un aldarull al mercat del temple. Cal castigar-lo. Sentencieu-lo. No trobo cap motiu per condemnar-lo. No el trobo. És culpable. Diu a la gent que no paguin tributs al Cèsar. I diu que ell és el Messies, un rei. Un rei? Tu ets el rei dels jueus? Tu ho dius. Va començar a Galilea i ara ho fa aquí. A Galilea? Aquest home és un galileu? Si és així, aleshores que Herodes s'espavili. Oi que ara és a Jerusalem? Porteu-lo a Herodes.
Qui dius que ets, tu? I els qui anomenes deixebles? Molta gent diu que pots fer miracles. Fes-ne un per mi. Senyor, ha estat esvalotant la nostra gent. Diu d'ell mateix que és rei. Aquest home, un rei? Majestat? Pagueu-li ben fort! Retorneu-lo a Pilat. És la seva província. No trobo motius per condemnar-lo a mort. O sigui que només l'assotaré i el deixaré anar. Pilat, recorda que durant la festa has d'indultar un empresonat. Indulta Barrabàs. A Barrabàs. Sí, Barrabàs. Condemna aquest home. Assoteu-lo. És el Messia! Per què li heu de pagar? Insistien amb grans crits que el crucifiquessin. Fins que Pilat va deixar lliure l'home que era a la presó per disturbis i assassinat i va entregar Jesús tal com ells volien. Tira't davant d'ell!
passar! Deixeu passar! Era, ho dic! Deixeu passar! Fora, fora! Deixeu passar! Plorem per tu, senyor. Veu això. Dones de Jerusalem, no ploreu per mi. Ploreu per vosaltres i els vostres fills. Perquè si l'arbre és verd i el tracten així, què faran amb l'arbre sec? Senyor, deixa'ns que t'ajudem. Pregarem per tu. Fora! Porta d'aquí, fora! Pressa! Vine! Vinga, ràpid! Belluga't! Més ràpid, belluga't! Vinga! Pressa! Ràpid! Vine! Fora! Fora, ho dic! Fora! Cordes. Pare, perdona'ls. Perquè no saben el que es fan. Ha salvat d'altre. Que se salvi sol. A veure ara si se'n surt de salvar-se ell mateix. Sí, baixa de la creu. Fes ara un dels teus miracles.
Aquest no és el vestit d'un místic qualsevol. Dóna-me'l, dóna-me'l. No, no, ja m'ha fet la volta. Aneu amb compte que l'estriparreu. Vinga, rifem-lo, rifem-lo. Sí, això mateix, això mateix. El primer que tregui així se la cara. Tira els daus. Va, llença els daus. Ha estat un 4, em toca a mi. Ah, 6. Meva. Quina sort que tens. El gat sempre té sort, ja ho saps. I teva, que em faràs? Un 100 me la vendré. Damunt d'ell hi havia un rètol que deia: aquest és el rei dels jueus. Salva't a tu mateix si ets el rei dels jueus. Oi, que tu ets el Messies. Salva't tu mateix i a nosaltres. No tens temor de Déu. Rep la mateixa condemna que tu, però no ha fet res dolent. Jesús, recorda't de mi quan siguis al teu regne. T'ho asseguro. Avui seràs al paradís. Amb mi. Era cap al migdia i les tenebres s'estengueren per tot el país fins a les 3 de la tarda. S'esquinçava al mig. Pare. A les teves mans. Confio. El meu esperit. Quan el centurió veia el que havia passat, donava glòria a Déu i deia: lloat sigui Déu. Realment, aquest home era innocent. Josep d'Arimatea era un home just i membre del Sanedrí, però no havia donat suport a la seva actuació. Va demanar a Pilat el cos de Jesús per dipositar-lo en un sepulcre al capvespre abans de començar el sàbat. No penso tocar aquest cos. Doncs fes-ho tu.
estem seguint el cos de Nostre Senyor. Benvingudes. Però anem. Aviat començarà el sàbat. El diumenge al matí, molt d'hora, les dones anaren al sepulcre amb els perfums que havien preparat. Oh, és impossible, és un miracle! Van trobar la pedra en retirada del sepulcre. Hi van entrar, però no hi van trobar el cos de Jesús. Per què busqueu entre els morts aquell qui viu? No és aquí, ha ressuscitat. Recordeu el que us va dir quan encara era a Galilea? Que el Messies havia de ser traït, lliurat als malvats i crucificat, i que havia de ressuscitar el tercer dia. Homes, amb uns vestits radiants, i ens digueren: per què busqueu entre els morts aquell qui viu? Què? És veritat? Que viu? Ens podeu creure? De debò? Aneu i ho veureu. La tomba és buida. Al sepulcre no hi havia ningú. El Senyor no hi era. Ens has de creure. Jesús s'aparegué a dos dels deixebles que van tornar esverats. És veritat, s'ha aparegut a Simó. Ha ressuscitat. Què? No ho vam saber reconèixer. Ha ressuscitat? No pel camí. Però quan va partir el pa, aleshores sí. Emaús? Que estrany que anés allà. Pau a vosaltres. Per què us alarmeu? Per què us venen al cor aquests dubtes? Mireu-me, les mans i els peus. No veieu que sóc jo mateix? Palpeu-me i mireu. Els esperits no tenen carn ni ossos, jo sí que en tinc. D'això parlava abans, quan encara era amb vosaltres. De que totes les coses escrites sobre mi per Moisès, els profetes i en els salms s'havien de complir. Així va ser escrit. El Messies patirà i ressuscitarà el tercer dia. I en el seu nom cal predicar el missatge de conversió i de perdó a tots els pobles, començant a Jerusalem. Vosaltres en sou testimonis. Aviat us arribarà la promesa del Pare. Espereu a la ciutat, fins que no sigueu revestits del seu poder.
Que el Senyor us beneeixi, guardi. M'ha estat donat tot el poder al cel i a la terra. Aneu, doncs, i feu deixebles a tots els pobles, batejant-los en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, i ensenyant-los a observar tot allò que us he manat. I mireu, jo sóc amb vosaltres dia rere dia, fins a la fi del món. Amén. La tomba en què va ser col·locat el cos de Jesús és buida. Tres dies després de ser crucificat, va ressuscitar. Jesús és viu i desitja que el coneguem. En una ocasió va dir: jo sóc la resurrecció i la vida. El qui creu en mi, encara que estigui mort, viurà. Han passat 2.000 anys d'ençà d'aquest esdeveniment, però encara avui la seva vida i el seu missatge segueixen exercint una gran influència en el món. Els grans estadistes dels segles passats van viure i van morir. Governants, erudits, científics, filòsofs i líders religiosos van viure i morir. Altrament, Jesús continua viu avui. Ell és el ser més extraordinari de tots els temps. El seu naixement va ser extraordinari. Els evangelis ens ensenyen que va néixer de la Verge Maria. La seva vida va ser excepcional, caracteritzada pels fets sobrenaturals. I lliure de pecat, Jesús va realitzar grans miracles i prodigis. El seu missatge és únic i especial. Ens ofereix amor, perdó i una nova vida a tot aquell que el rep com a Senyor i Salvador. Allí on els seus ensenyaments són coneguts, sorgeix la vida, l'esperança i la il·lusió. La seva mort a la creu va ser singular. Fa 2.000 anys, el Déu de l'univers, per amor, va enviar el seu fill únic, Jesucrist, com a sacrifici pels pecats de tots els homes. Ell va morir per cadascú de nosaltres. Però tres dies després de la seva mort, va succeir un fet sorprenent que va transformar el curs de la història. Jesús ressuscità. El seu naixement, la seva vida, la seva mort i resurrecció demostren que Jesucrist és exactament qui deia que era: el Fill de Déu, el Salvador de tota la humanitat. Aquest mateix Jesús vol apropar-se a nosaltres i formar part de la nostra vida, perdonar els nostres pecats i donar-nos la capacitat de viure una vida plena. Escoltem les seves paraules. Veniu a mi tots els qui esteu fatigats i carregats, que jo us faré descansar. Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Ningú ve al Pare si no és per mi. La Bíblia declara que tots hem pecat i vivim apartats de Déu. I afirma que el preu del pecat és la mort, però la recompensa de Déu és la vida eterna per a tots els qui creuen en el seu fill, Jesucrist. Jesús, en morir, va pagar el preu del nostre pecat. Digué: mira, sóc a la porta i truco. Si algú escolta la meva veu i obre la porta, jo entraré. Jesús també digué: de tal manera va estimar Déu el món, que ha donat el seu fill perquè tot aquell que cregui en ell no es perdi, més tingui vida eterna. Per a poder experimentar el seu amor i el seu pla de salvació i vida eterna per a les nostres vides, hem de reconèixer que Jesús
és el fill de Déu, que va morir per cadascú de nosaltres, i invitar-lo a formar part de la nostra vida per mitjà de la fe. En qualsevol moment o en qualsevol lloc, podem apropar-nos a Jesús amb confiança, obrir-li la porta de la nostra vida i demanar-li que sigui el nostre Senyor i Salvador, d'acord amb la seva promesa. Si aquest és el teu desig, digue-li. No esperis. Pots parlar amb Jesús a través de l'oració, expressar-li el que hi ha al teu cor, donar-li les gràcies pel seu sacrifici i posar la teva vida a les seves mans. Es tracta tan sols de dir-li: Senyor Jesús, et necessito. Vine a la meva vida. Vull que siguis el meu Senyor i Salvador. Gràcies per donar la teva vida per mi i per donar els meus pecats. Fes de mi la persona que tu vols que sigui. Si has pres aquesta decisió i li has demanat, pots tenir la certesa que Jesús és amb tu. Ho va prometre. També pots estar segur que ets fill o filla de Déu i tens vida eterna. Experimentar la vida plena que Déu ens promet. Hem de parlar amb ell i llegir la Bíblia diàriament. També ens cal reunir-nos amb altres cristians. Podem estar segurs que tenim vida en ell i que som capaços d'experimentar el seu amor i el seu perdó, sabent que mai no ens abandonarà. Així ho va prometre. No et deixaré ni et desempararé. Jo estaré amb vosaltres sempre, fins a la fi del món.